Perquè veieu, com ens hem anat fent gran amb el temps, avui parlarem de sexualitat i de l'obertura de mentalitat que hem anat adoptant amb el temps. El 1984 s'instal·lava a Granollers la primera sala de cinema eròtic, amb pel·lícules mítiques com Garganta Profunda. Així era com n'informava Ràdio Televisió Cardedeu a través d'un dels seus col·laboradors experts en cinema, en Joan Salaric. Hola, bona nit. Passat, a aquesta hora, es va inaugurar a Granollers la primera sala X de la comarca. I en parlarem una miqueta. Bé, en principi farem una declaració de principis, que és que la legislació sobre les sales X és com una mica infantil en el sentit de que hi posa tot un condicionat molt exhaustiu per tal doncs, de que la gent no hi vagi gairebé. No? I això en un país democràtic doncs, no sembla lògic. És a dir, la gent que vulgui veure pel·lícules violentes, encara que dintre les sales X no s'ha estrenat cap de violenta, té doncs, dret a anar-hi tranquil·lament, a pagar la seva entrada i que no se'l miri com un conillet d'indis o com una cosa estranya. I això ho diem perquè la legislació diu que, per exemple, les sales no poden ser de més de 200 butaques, o qual cosa fa doncs, que molts empresaris ja no puguin accedir amb elles, que evidentment sigui per 18 anys, bé, això potser sí que hi podríem estar d'acord, que tenen un recàrrec fiscal d'un 30%, i que, a més, paguen l'impost a favor dels menors, els hi pugen d'un 5% a un 10%. La cosa queda una mica ridícula, perquè sembla que aquestes pel·lícules que podien ser corruptores de la infantesa, però que a la vegada els nens els poden veure, a sobre paguen un impost per ajudar els nens, una cosa una mica embolicada. Bé, però dit tot això, en defensa d'aquesta gent que tingui ganes d'anar a veure, hem de dir que lamentem profundament que hi hagi una sala X a Granollers perquè va en decriment del que era el cinema principal que fins ara havia portat una línia doncs, de qualitat i que nosaltres ens estimàvem molt més. Parlem una mica de la pel·lícula estrenada que no l'hem vista, no pas per ganes, potser sinó per temps, que és la famosa Garganta Profunda amb la Linda Lovelace. És una cosa curiosíssima perquè és una pel·lícula nord-americana i la còpia que s'ha estrenat aquí a Granollers és alemana, subtitulada en castellà, la qual cosa vol dir que la distribució ve a través d'Alemanya. I a més amb unes condicions molt increïbles, com són que normalment qualsevol pel·lícula estrangera s'emporta un 40% de la recaptació i aquesta pel·lícula, obligatòriament per contracte, s'emporta un 70%. La qüestió és que es va tirar endavant, sembla que la cosa va bé. Tenim dades, per exemple, de Barcelona, la primera setmana va recollir 3.600.000 pessetes, a Madrid va recollir prop de 6 milions de pessetes, la pel·lícula aquesta, i si va començar a Barcelona amb dues sales X, ara ja, mirant la cartellera, ja n'hi ha 9. No és que, em sembla a mi, no és que hi hagi molta gent que vagi al cinema X, sinó que la gent que hi va molt sovint, i aleshores s'ho traga tot, es traga totes les pel·lícules que fan. Bé, benvinguts doncs, per la gent que vulgui que li agradi aquest tipus de cinema i lamentem per la gent que ens agrada l'altre cinema, el cinema que considerem de qualitat, perquè tenim una sala menys a Granollers. Si abans dèiem que amb el temps hem viscut una obertura de la mentalitat, no podem dir el mateix respecte al Partit Popular que governa Madrid i que ara vol tornar a il·legalitzar l'avortament. Si mai arriba aquest moment, ens podrem tornar a fer a Cardedeu aquesta enquesta com us fèiem l'any 1983. Fixeu-vos, fa més de 30 anys quan es debatia la despenalització de l'avortament. Com a preludi del programa de dilluns que ve, un programa força interessant, hem fet aquestes entrevistes, unes entrevistes dedicades al problema de l'avortament. Aquesta setmana es debat al Parlament la despenalització de la llei d'avortament. És per aquest motiu que hem sortit al carrer i hem preguntat a la gent què en pensava. La pregunta concreta era, què en penseu sobre la despenalització de l'avortament? Això és el problema de la persona. El que vulgui ho faci, que no t'obliguen, i el que no, doncs que no ho faci. Gràcies. Doncs jo no ho trobo bé. I vostè? Jo no. No ho veig molt bé. I vostè? Cada qual és digne de fer-se el que vol. Gràcies. Tant pot ser que sí com que sigui que no. Gràcies. Cada qual pot fer el que vol de la seva persona. Hombre, creo que se queda corta. Creo que la madre es la que tiene que decidir sobre su hijo. Y de ninguna manera se puede decidir desde arriba lo que tiene que hacer la persona. Suposo que cada un pot fer el que vulgui.
el que trobo que hauria de prohibir. Jo trobo que està molt acertat. La llei de què, perdó? La llei d'avortament. Bé, no sé. No estic massa al corrent sobre aquesta normativa, però en principi potser s'hauria de saber, o en principi nosaltres potser hauríem d'estar... Jo no crec que no ho estem en aquest moment, eh? Gràcies. Sí, que no m'agrada gens, perquè no es pot treure una vida així com així, i no estic d'acord. Vaig a missa i tinc el tajús. Un segon. Estem fent una enquesta sobre què pensa la gent de la legalització de la llei d'avortament. Què en penseu? Primer de tot, aquest dia deien molt bé per la televisió que no era una legalització de l'avortament, sinó una... com ho diré jo, treure unes penes per l'avortament. O sigui, l'avortament no legalitzava l'avortament, sinó que traien unes penes, això ho deia el socialista. De manera que ni ell gosava dir que feien una llei contra l'avortament. Això és una cosa molt complexa, tu, s'hauria de parlar molt. Jo sempre he sigut partidari de la llibertat en molts aspectes, en moltíssimes coses, i aquesta és una que s'ha de matisar molt, perquè, doncs, evident, hi cap la possibilitat de que si un criu ha sortit, ja és inviolable, i abans de sortir ho és. És una cosa que no queda bé. Llavors s'ha de determinar el moment que... el moment de transició amb què ho és i no ho és. I és una cosa difícil. Jo no em veig en cor de almenys d'explicar-ho en moments. Voldria parlar, si cas, molt extensament de la cosa. Pues jo crec que és una cosa que tindria que existir, que són els millor. Gràcies. Hombre, no sé. Jo no ho veu bé. Bueno, pues això és una cosa molt... no sé, cada qual pot tenir el seu pensament. I la senyora? Igualment. Trobo que cadascú, oi, em sembla que és molt lliure de fer el que li sembla, no? Sobre la llei d'avortament, crec que s'ha d'aprovar, vull dir, sí. S'ha d'aprovar per segons quins casos. No ho sé, pues és una cosa molt, molt personal de cadascú, no? Vull dir, cadascú pot pensar el que vulgui. No, és veritat. Vull dir, cadascú fa el que vol i... és molt lliure de fer el que vulgui. Hija mía, ya soy muy vieja y si digo que no me gusta, porque es una pena, que es una vida que viene al mundo. Home, jo crec que està molt bé, no? Perquè cada persona jo crec que és lliure de ser pare o mare a la seva voluntat. Jo crec que està bé. Bien. Jo també, bien. Jo penso que és una cosa que té que arribar per tots. O sigui que... tot el dret pot tindre els pobres que els rics. És una cosa que, doncs, jo, la veritat, per mi no existeix l'avortament. No m'agrada. A mi tampoc, això. No em va. Jo que sé, estic a favor. No sé res. No sé nada.